Avui la Xima ha vingut a passar un dia tranquil al bosc. Ei, Xima, què tal? Què fas? Que bé que estàs aquí llegint. És interessant el llibre? Caram, quin bosc més esplèndid, oi? Ui, no sentiu olor de cremat? Oh, un incendi! Fuig, Xima, fuig! Quina sort has tingut, companya. Et podies haver cremat o ofegat. Em fa l'efecte que la Xima ha quedat molt afectada. Xima, no estiguis trista. Ja veuràs com torna el color verd a la primavera. No has vist com queien tots els pinyons? Mira, ja comencen a sortir els pins. Caram, tots són pins. Ui, i ara què et passa? Em sembla que a la Xima no li agrada gaire com ha crescut el bosc després de l'incendi. I per què no, Xima? Pels incendis? Tens por que hi hagi un altre incendi? Per què? Què volen dir aquestes fletxes? Ah, ja ho veig. És el moviment de les flames. Amb tantes branques atapeïdes, més que arbres, semblen mistos. Sortiu, sortiu, que no tindreu temps de parar el foc! Quines flames, mare meva! D'acord, tens raó. El bosc així és un perill pels incendis. Però ja veuràs com millora quan creixin els arbres. Què vols dir amb això, Xima? Ah, ja t'entenc. Que estan massa atapeïts, oi? N'hi ha tants que es fan nos els uns als altres per créixer. I ara què fas? Juraria que la Xima se'ns ha tornat boja. Caram! Com ho has fet, això? Ah, ja ho veig. Vols dir que si continuen creixent així, aquests pins seran massa dèbils. I ara què, Xima? Com ho millorem, això? Oh, molt bona idea! Una enginyera forestal. Segur que sap què s'ha de fer. Bon dia, senyora enginyera. Xxxt, mireu. L'enginyera està fent càlculs. Guaita, què hi fa aquí en Jordi? Ah, és la brigada forestal. Ei, un moment, company. Això que estàs fent és molt perillós. No ho pots fer de qualsevol manera. Ara m'agrada. Així sí que pots treballar. Uau, quina manera de treballar. Mireu com deixa les restes ben trossejades. Quina feinada han fet. Encara no heu acabat, no? De veritat? Ho deixaran tot per terra? I per què? Hola novament, senyora enginyera. Li preguntava a la Xima que per què no retireu les restes trossejades. Una gota d'aigua? Així que les restes de tallada fan que hi hagi més humitat al sòl. Què vol dir aquest arbust? Ja ho veig, sí. Les restes no deixen que el sotabosc creixi fàcilment. N, P, K? Què vol dir això?
No planteu kiwis? Va, que tampoc era tan dolent. Ah, d'acord. Nitrogen, fòsfor i potassi. Els nutrients que absorbeixen les plantes per les arrels. Mireu com circulen. A veure si t'entenc. A mida que les restes detallades van descomponent, van alliberant nutrients al sòl. És això? Caram, sí que baixen ràpid. A la meitat en 4 anys. Bona humitat, sotabosc baix i bons nutrients. La combinació perfecta perquè els pins creixin amb força. I facin pinyes. Mireu que contentes que estan. La veritat és que m'ho han explicat amb molta paciència. Perdoneu, encara tinc una altra pregunta. La pregunta és: què passaria si hi hagués un altre incendi? Amb tanta llenya a terra, no tornaríem a tenir flames impossibles d'apagar, com abans de fer la tallada? Ah, ja ho veig. Ara al foc li costarà més arribar a les capçades dels arbres i passar de l'una a l'altra. Doncs sembla que sí, que les flames són més petites i el foc triga més en cremar els arbres. Gràcies a la feina que han fet al bosc, el foc es pot apagar. Molt bé! Foc apagat! Moltes gràcies per la vostra explicació, Shima. He après moltes coses amb vosaltres. Que gaudeixis del llibre. Fins la propera!